L'any passat, l'Alta Ribagorça va començar la recollida de plàstics de les explotacions ramaderes procedents de l'ensitjat per a conservar el farratge dels animals, una iniciativa pionera a Catalunya que va ser molt ben acollida entre els ramaders i que enguany, en la primera recollida, s'han recuperat 7.040 quilos de 19 explotacions. El residu que deixa el plàstic aquest és un residu que és voluminós i de poc pes i és difícil, és molt per emmagatzemar, donat que els dies de vent és molt vulnerable perquè el seu poc pes el fa que l'arrosseguen amb molta facilitat. A més, la iniciativa facilita el reciclatge d'aquest material que es trasllada a plantes especialitzades de tractament, però com que les plantes gestores es troben fora de la comarca, cal costejar, a més de la recollida, el transport, on col·laboren els propis ramaders. Aquests residus es gestionen a través d'un gestor autoritzat, es venen a recollir directament a cada explotació i llavors es va acordar amb l'associació de ramaders pel volum que generava cada ramader, es feia una petita aportació, de manera que el cost del servei està cobert pels mateixos ramaders i per la valorització posterior del plàstic, del polietilè. Per cada quilo que arriba a la planta de reciclatge es rep una remuneració que també ajuda a costejar la iniciativa. Al juny es farà la segona recollida d'aquest any i s'espera recollir uns 15.000 quilos de plàstics en total. Les explotacions de muntanya cada vegada utilitzen més l'embalatge en plàstic per a conservar el farratge dels animals, ja que les condicions climàtiques no els permeten un bon assecatge perquè durant l'època de recol·lecta la pluviometria sol ser força elevada.